parles. Bona tarda a tots i a totes. Moltes gràcies per haver vingut. Procedirem a llegir un manifest que parla de les víctimes del feixisme més ruïn i la cara més fosca de l'Estat i de com la violència està perpetuada a través d'aquestes persones, si és que se'ls pot dir així. Així que la Laia, juntament amb un altre company, us llegirà el manifest i que moltes gràcies per ser aquí i que la solidaritat és la millor eina per poder fer front a aquestes situacions. Moltes gràcies. Dilluns 9 d'octubre, durant la Diada del País Valencià, l'odi i la intolerància feixista eixiren també als carrers de València, amb l'objectiu de rebentar la manifestació reivindicativa i convocada de la vesprada. Amb la cara descoberta i a plena llum del dia, i amb la permissivitat de la policia espanyola, un grup d'ultres amb simbologia feixista encercaren a nombrosos grups de manifestants i ens tractà d'impedir, mitjançant la brutal violència, accedir a la plaça Sant Agustí. Gràcies a la força i la valentia de les companyes allí presents, aconseguirem unir-nos a la manifestació, la qual transcorre envoltada sota les provocacions, els insults i la violència física dels contramanifestants d'extrema dreta que ens seguiren a ambdós costats durant gairebé tot el recorregut, amb la passivitat dels cossos policials. Per tot això, denunciem enèrgicament les agressions feixistes que van patir diumenge 9 d'octubre, abans i durant la manifestació de la vesprada de la ciutat de València. Condemnem la impunitat amb la que actua el feixisme a València. No va haver cap detenció durant la diada front a les greus i nombroses agressions. La seva força no recau en el nombre, sinó en la seva permissivitat. Permissivitat i impunitat cultivada des de la delegació del govern i la policia, fins als medis empresarials i mitjans de comunicació que donen cobertura a les activitats d'ultradreta. Els renten la cara, els justifiquen i modifiquen la realitat. Cal assenyalar a determinats grups, com el Llomus, Espanya 2000 o el GAP, que van ser les forces de xoc que exerciren la major violència. Són individus coneguts i identificats que cal aïllar i contra els quals s'han de prendre mesures. També hi ha altres individus com el president i el vicepresident de la interagrupació de Falles que hi van participar en les agressions. Cal denunciar la presència d'aquestes persones com persones de les diferents entitats valencianes i cal exigir-ne l'expulsió. Exigim la dimissió de Juan Carlos Moragues, delegat del govern espanyol a València, com el principal responsable de les agressions d'aquest 9 d'octubre. Permeté l'estada de grups violents, intolerants i feixistes allà on hi havia convocada una manifestació, tot i els avisos d'amenaça previs. Ell és el representant d'un govern que ha donat carta blanca al A por ellos i d'una policia que tracta com a enemic a abatre la població que es desafecta a aquest estat. És també el mateix que permet als grups més violents que agredisquen i assetgin a la població, amb total impunitat i sense cap conseqüència. Rebutgem dràsticament la criminalització que des de determinades esquerres s'ha fet a la manifestació independentista, marxa que porta uns 25 anys realitzant-se. No tolerarem cap insinuació que pretenga estrangeritzar-nos a la nostra terra. L'únic estranger al País Valencià és l'administració de l'Estat espanyol. L'esquerra independentista som un moviment amb arrelament a la societat valenciana i tenim un projecte polític propi que defensarem en actes i manifestacions públiques sempre que ho considerem adient. No tolerarem un relat de fets on, des de la falsa i hipòcrita equidistància i neutralitat, es compari i s'iguali l'ultradreta i l'esquerra independentista. No tolerarem que es plantegi que el fet de dur una estelada és una provocació a la mateixa altura que els símbols feixistes. Exigim que es condemni fermament i efectiva les agressions patides ahir, així com la presència intolerable del feixisme als carrers de València, perquè no es torni a repetir mai més. Sabem que és molt perillós minimitzar o invisibilitzar la presència de grups feixistes al País Valencià, de la mateixa manera que és molt perillós jugar a equiparar els extrems. Amb tot, sabem que som fortes i si estem unides i organitzades. Per això, fem una crida a organitzar-nos per fer front al feixisme.
No podem cedir ni un pas front a aquesta bèstia. Ens cal plantar cara als carrers de manera àmplia i organitzada. Cal enfortir, avui més que mai, la unitat popular per cridar ben fort que no passaran. Finalment, volem enviar una forta i solidària abraçada a totes les que assistírem a la manifestació i no callàrem front a la seva violència, a totes les que van ser agredides i assetjades i a les companyes preses que no pogueren estar. Salut, companyes, som més, tenim la raó i organitzades ho podem tot. No passaran.